Salve, sono Yolanda Bataille Prats, scrittora, editrice, direttore dell'Institut Ramon Llull. E che è l'Institut Ramon Llull? L'Institut Ramon Llull è una istituzione che lavora per donar a conoscere la lingua, la letteratura e la cultura catalana al mondo, in tutte le sue discipline, e collabora moltissimo in Italia. Per esempio, una delle cose più potenti durante il confinamento e durante questo stato d'allarme è stato il funzionamento del che anomenem la xarxa Llull, els professors i professores de català a les universitats del món. I a Itàlia, pels que no ho coneixeu, tenim classes de català a la Universitat de Bologna, a la de Milano, a la Universitat degli Studi di Napoli Orientale, a la de Siena, a la de Torino, a la Università Ca' Foscari de Venècia i a la de Verona. Totes aquestes universitats s'ensenya català, literatura catalana, cultura catalana, i durant tot aquest temps que hem après tots a comunicar-nos, a treballar, a compartir a través de la via digital, tots aquests professors i professores ho han seguit fent. No? Per exemple, s'ha organitzat un cicle de cinema català a totes les universitats del món i amb una part de lideratge de les universitats italianes i sempre amb boníssima col·laboració amb el Luca Belizzi, el delegat de la Generalitat de Catalunya a Itàlia. Per tant, per una banda hi ha l'ensenyament de la llengua, per una altra hi ha tota la part de traduccions. Es tradueix moltíssim la literatura catalana a l'italià. Recentment s'ha traduït, per exemple, La morte e la primavera de la Mercè Rodoreda, una de les nostres grans escriptores clàssiques, però també Ausiàs Marc, encara més clàssic, encara anem més enllà, Un malestrano, tota la seva poesia, i també escriptores contemporànies amb aquest moviment dels darrers 15 anys de dones escriptores dels països catalans, com l'Eva Baltasar, com la Tina Vallès, just acaba de sortir La memòria de l'Àlvaro, de la Tina Vallès, o Permafrost, també el Rafael Nadal, o en infantil i juvenil, la sèrie de Camilo i Monstri del Copons i la Liliana Fortuny, per citar-ne alguns. Col·laborem amb moltíssimes editorials, col·laborem amb La Nova Frontiera, amb Solferini Libri, amb Salani, amb Mondadori, amb Note Tempo, etc, etc. Per tant, hi ha molta col·laboració i sobretot hi ha la col·laboració d'una de les fires preferides meves a la vida, després de més de 20 anys d'anar a fires del llibre, que és la Fiera de Bologna, la gran fira del llibre infantil i juvenil. Aquí treballem colze a colze i, de fet, el 2017 la literatura escrita en català va ser literatura convidada a la Fiera de Bologna. O, també importantíssim, la participació de Catalonia in Venice, la participació de Catalunya a la Biennale de Venècia. Tot això són camins de col·laboració que anem explorant i molts d'altres. Per exemple, també col·laborem sempre en les jornades que organitzem tant de teatre, d'arts escèniques, de música per Sant Jordi, també l'11 de setembre, en diferents cicles. Per tant, realment el vincle de la literatura, la llengua i la cultura catalana en Itàlia és grandiós. Mentre us parlo podeu sentir potser música, i és que aquí encara a les 8 del vespre es fa aquest homenatge a tots els metges, infermeres, metgesses, infermers, tots els serveis que han estat ajudant tan fort en aquest estat d'alarma mundial que hem viscut tots. I des de l'Institut Ramon Llull diem sempre que allà on no podem arribar físicament, arribem digitalment. I ara més que mai, compartir literatura, compartir cultura, compartir llengua és més important que mai. Aquesta força de la xarxa. Les xarxes són importantíssimes sempre, però en aquests moments encara més. I, per exemple, unir una de les parts més fortes de l'Institut Ramon Llull, que és l'agenda, que és això, la xarxa de col·laboradors i col·laboradores que tenim al món amb continguts, és la nostra missió. I això, compartir-ho amb teatres, amb museus, amb institucions, amb llibreries, amb editors, d'Itàlia, d'arreu d'Itàlia, és importantíssim. Per tant,
molt feliç de ser aquí amb vosaltres, de poder compartir aquesta estona, d'explicar-vos una mica la importància d'aquesta cultura catalana, dels llibres, de la literatura, de la llengua, i compartir-ho sempre amb complimenti, un bacio, un abraccio, i fins molt aviat que ens puguem trobar també personalment. Gràcies, un petó. Gràcies.